Què has vingut a fer avui, al Jor? Avui a cantar unes Nadales pels pares i el meu germà petit a donar la carta als Reis. Sí, és el primer any que estic aquí al Nadal del Jor i realment és espectacular. M'he quedat impressionat amb el muntatge escènic, la decoració, les famílies, la resposta, els nens, és tot superxulo. Sant Majestats, és un honor que avui sigueu aquí. Sabem que aquests dies estem molt enfeinats i hagi infinitat de cartes i fent els preparatius per la nit màgica. Què et sembla Nadal del col·le? Bon dia, molt bé, molt maco, com cap d'any. Porto molts anys venint i cada dia ens sorprèn més, cada any, molt bé. Una festa molt bonica i a més ens serveix per poder recaptar diners per la campanya que fem per la Marató de TV3 i per Càritas.